Bé, bon dia a tothom i benvinguts. Crec que ahir vam tenir una jornada molt profitosa, que també després al vespre vam poder gaudir d'una estona d'esbarjo i sobretot d'aquest networking que acaba sent més personal que professional i polític, i crec que és un gran encert. I per tant, doncs, gràcies ahir també per la participació en totes les accions que vam fer durant la tarda. En la inauguració d'aquesta escola ja us vaig comentar que avui dissabte teníem un programa molt atractiu. En aquest programa avui comptarem amb una de les ments, jo dic, més brillants del país a l'hora de parlar de sentit comú, que segurament és el menys comú del sentit, a l'hora de parlar d'innovació, dels reptes estratègics de les organitzacions i de les administracions públiques. Una sessió inspiradora a càrrec de Xavier Marcet, que segurament, com que això és primera hora, segur que ens activarà i ens donarà encara més empenta i més ganes d'agafar l'escola amb molta força. Xavier Marcet, tots el coneixeu, jo faig dues pinzellades del seu currículum. Ell és consultor en estratègia, innovació i emprenedoria corporativa. Té una pluma molt fàcil que veu llegit segurament a La Vanguardia i altres mitjans. Ell presideix Lead to Change. Està format a les escoles de negoci de IES, de SADA i de Berkeley. És president fundador de Barcelona Drucker Society, professor de la Universitat Pompeu Fabra, a la Brookings School of Management, i a més, com deia, té una dilatada trajectòria amb una pluma realment incisiva. I sobretot té aquesta capacitat inspiradora que avui li demanem que comparteixi amb tots nosaltres. Quan vulgui, Xavier, gràcies. Moltes gràcies, Joana. Molt content d'estar aquí, de retrobar vells amics, de poder pensar també en clau local. Ara fa 20 anys pràcticament que vaig deixar el món local. La veritat és que sempre per mi va ser una cosa molt estimulant, molt interessant. L'última responsabilitat que vaig tenir va ser director general de LocalRed i després bàsicament he estat en el món privat, des d'una empresa que treballem des d'aquí, des de Boston, però sempre m'ha quedat el cuquet. Sempre m'ha quedat el cuquet i sempre algunes coses he intentat poder fer i poder aportar també des d'aquesta altra perspectiva. I avui, per tant, us vull fer algunes reflexions sobre coses que em sembla que són molt importants d'enfrontar també des del món local. Vaig participar fa poc, van seleccionar com 500 persones d'arreu del món i vaig poder estar en una trobada sobre els grans reptes que tenim en el món. Al món tenim, suposo que una llista infinita de reptes, però vam intentar resumir-los en pocs. Jo aquí dels pocs us he seleccionat encara alguns més sintèticament. En qualsevol cas, sí que hi ha una cosa que és evident. Nosaltres hem entrat al món de la complexitat. Sempre les coses han estat complicades, però ara diem que estem en una època més complexa, bàsicament perquè el nombre de dilemes ha crescut molt respecte del nombre de problemes. I un dilema i un problema no és exactament el mateix. Un problema pot tenir solució. De vegades podem estar segles per resoldre'l com a humanitat, però pot tenir solució. Però els dilemes, per definició, no tenen solució. I això vol dir que en totes les professions, jo ho he vist des de l'empresa, però també en el món de la política, la gestió dels dilemes, que normalment, a més, té un cert rerefons moral, cada cop creixerà. Ho hem vist a la pandèmia. Ningú ha sigut capaç de resoldre, ningú, el dilema entre economia i salut. Ningú. I els que es feien el xulo en un moment determinat, al cap de 15 dies o 3 setmanes, s'havien de menjar les paraules.
I ara tenim un dilema enorme, bueno, intentem resoldre com podem, no? Respecte a la guerra d'Ucraïna, no? Doncs per aturar, diguem-ne, tota la barbaritat, diguem-ne, que s'està produint en allà, per aturar la invasió, i per altra banda, diguem-ne, no sabem com resoldre l'energia i continuem, doncs, bueno, les situacions són situacions complexes perquè cada cop tenim més dilemes. Això afectarà especialment, en el món públic, que afectarà especialment en el món local, que sempre és el lloc on el món públic, diguem-ne, es concreten les coses d'una forma més vehement. I ens trobarem, doncs, amb la necessitat d'aprendre noves coses per gestionar això. Quan ens plantejàvem quines són les grans temes, diguem-ne, que hi ha en el món, veiem que aquesta complexitat, doncs, era una complexitat que aniria creixent i que no, davant d'una complexitat creixent sembla que només hi ha una cosa de sentit comú, pel que deies, Joan, ara, que és intentar gestionar la complexitat de forma que no la incrementis, perquè si no, diguem-ne, entres en un bucle infinit. I això és el que directament fan els populismes, de tots cantons. Els populismes de tots cantons fan això. Són aquests que ho arreglen tot amb una revolada. No és tan fàcil. Vaig a agafar un llibre, després us passo la presentació, alguns que m'han agradat molt i alguns que no m'han agradat gens, sobre els grans temes que tenim al davant. Tots aquests grans temes, només hi ha una cosa que sabem, i és que tenen suficient envergadura com perquè no els puguem resoldre només des del món públic ni només des del món privat. Per tant, la col·laboració públic-privada és extraordinàriament estratègica i està molt complicada arreu del món i especialment complicada aquí perquè el que hem viscut els darrers anys ens ha fet molt mal. Clar, nosaltres ens acabarem trobant amb moltes d'aquestes coses. Aquí hi ha alguns reptes que no són només problemes i algunes tecnologies, perquè penso que també ens poden donar alguna pinzellada del que ve. Vaig llegir aquest llibre d'un hindú, que és un llibre que s'ha fet famós, sobre els moviments demogràfics. I a la meitat el vaig deixar. No suportava, diguem-ne, tant dramatisme. Però només que sigui un 5% veritat, ja ens podem calçar. Ell el que fa és creuar els moviments demogràfics amb l'impacte del canvi climàtic, que és un accelerador d'aquests moviments. Mira, jo tendeixo, diguem-ne, jo tinc un nivell, diguem-ne, de pessimisme, per sobre d'aquest ja no, i un nivell de dramatisme, per sobre d'aquest ja no reacciono. Aquest, diguem-ne, la meitat del llibre jo ja està, ja vaig pensar que... Però en qualsevol cas és evident que és un factor, diguem-ne, sempre molt important. Un altre que em sembla que en els propers anys ens canviarà les ciutats és que està canviant el món del treball. I no està canviant per el teletreball, que això veurem, diguem-ne, veurem com acaba. Jo no sóc dels que penso que tot això serà una cosa permanent. No, és una altra cosa. L'impacte de la tecnologia no és que faci que a les persones ens substituiran sempre les màquines. En algun cas, sí. No va per aquí. Més aviat va per un altre cantó. Va perquè la majoria d'organitzacions, especialment d'empreses, saben que hauran d'afrontar uns canvis i per afrontar aquests canvis se senten més còmodes amb perímetres de gent estable més reduïts i amb molta gent amb una certa col·laboració, amb un peu aquí i un peu allà, una mica dintre, una mica fora, que segurament farà diverses coses. Jo ja amb el temps ja he après a ser molt prudent i per tant no sé quan passarà. Però tota la tendència ens ve a dir que en els propers 10 anys, per primera vegada des de la industrialització, tindrem més gent treballant per compte propi que gent treballant per compte d'altri. Més gent treballant, doncs, com a autònom, per entendre'ns, que no pas gent als ajuntaments, als hospitals, a les universitats, a les empreses.
La gent, diguem-ne, que fa d'autònoms, i dins dels autònoms hi ha els de Glovo i hi ha també grans professionals, per tant, hi ha... Però en general sí que té una cosa en comú. Que són gent que si no ven, no ingressa. I una majoria de gent a la societat que si no ven, no ingressa, és un altre canvi social. Una altra forma de mirar-se les coses. Aquí us recomano molt el llibre aquest, que ara ell està treballant a la Generalitat, de l'Albert Cañigueral, El treball ja no és el que era. Fa una reflexió molt interessant sobre això, sobre el paper, diguem-ne, no? Sobre el que vull dir, el que vull dir seria, diguem-ne, alguns conceptes antics, etc. Us he posat al costat alguns elements també de tecnologia que tenen a veure amb això. Bàsicament, temes de la tecnologia, sobretot, diguem-ne, hi ha hagut una consultora que es diu Gartner, que cada any treu el que és com el referent. Es diu el hype de Gartner, que és aquest dibuix que fa, diguem-ne, que ens explica quines són les tecnologies emergents, com maduren i com després es resituen fins a consolidar-se. Són tendències, però hi ha coses que ja no són tendències. Hi ha coses que ja les tenim aquí i clarament el tema de l'automatització és un tema important. Aquesta setmana passada estava a Boston per encàrrec d'una empresa de seguretat molt important fent, no sé, diguem-ne, veient una mena, diguem-ne, per seguretat de recintes, veient una mena de gossos robots, no sé com explicar-ho, una cosa, però que en tot cas si els hi tires una llangonissa no se la mengen. I que tenen, no sé, hi ha coses que s'han de fer en ciència-ficció. No vaig tant per aquí. A les fàbriques de molts pobles de Catalunya, intento treballar molt amb el sector industrial, tot allò en el que les persones no aporten alguna cosa, ho posarem màquines. I de fet ho fem. Molts dels robots, diguem-ne, aquests que treballem, doncs valen 20.000 euros. Més o menys, depèn del que han de fer, però si no és una cosa molt complicada, 20-25.000 euros. De vegades substitueixen 3 persones perquè substitueixen els 3 torns. Clar, i aquesta... Consumeixen electricitat, però vaja, no es cansen, no es distreuen, no es posen malalts, no estan sindicats. Hi ha casos que no hi haurà allò. Però jo no sóc molt pessimista amb això. No sóc molt pessimista. Penso que hi haurà noves feines. Algunes de les feines seran una mica sorprenents perquè consistiran precisament en entrenar algunes màquines. Però no sóc tan pessimista. El que sí que és evident és que les persones que d'alguna manera o altra no aportem més enllà només que un procés mecànic de força física, serà molt difícil que no siguem substituïts. O si no ens substitueixen serà molt pitjor, perquè voldrà dir que els sous són tan baixos, tan baixos, tan baixos, tan baixos, que no paga la pena fer la inversió. Tenim un conjunt de tecnologies aquí, de 5G, de blockchain, d'impressió 3D, de moltes coses, que no és avui el dia de parlar-ne, ara el David m'explicava coses que està fent sobre el bot amb blockchain. No és el moment de parlar-ne, però sí que és evident que ens van situant, diguem-ne, en una altra situació. Algunes a mi em generen molta. Una mica de distància, com és el tema aquest del metavers. No ho puc dir gaire gran perquè el meu germà es dedica a això. Costa una mica. Això és un món potent, un món realment en el que tu pots entrar, però el que no és tan fàcil és compatibilitzar els mons. I això ja va passar amb les televisions de 3 dimensions. Les televisions de 3 dimensions fa uns 3 o 4 anys va tancar l'última fàbrica. Per què? Perquè tu no arribes a casa al vespre i et fots les ulleres, diguem-ne, per mirar el pellicer.
I a més, vosaltres no sé què feu, però jo crec que molts fem moltes coses a la vegada, inclús que siguem homes. No, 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 no passa res. Estem allò, estem allò. Estarà al sofà, tinc l'ordinador allà, hi ha la tele de fons, tinc el mòbil, tot és una mica dispers. L'únic que no és dispers és que el gos sempre està al costat i sempre hi és. Però a part d'això, crec que evidentment totes aquestes coses doncs, afectaran. Jo sempre crec que en aquest món que vivim hi ha tanta potència de comunicació que de seguida, ens sembla que quan una cosa acaba de sortir ja de seguida tindrà impacte. I sempre veiem el futur com si el futur fos un tsunami. No, el futur ens el mengem a pessics, però arriba. El més difícil sempre, és els que ens dediquem a això, és entendre quan passaran aquestes coses. Mira, per exemple, l'any 2016 vaig estar treballant per una gran companyia, una companyia líder al món en impressió 3D. Em van enviar a fer tot un estudi a Nova York per veure quin era el nivell de maduresa d'això. Jo ja veia que allò no... Però bueno, és una mica complicat, perquè tu t'envien allà, et paguen perquè te'n vagis a treballar allà, no et paguen malament, i una mica has de fer un informe i una mica com et costa allò de posar aigua al vi. Et costa posar aigua al vi, però jo els vaig dir, escolta, a mi em sembla que això anirà una mica més lent. Ha anat molt més lent. Igual que està anant molt més lent el tema de l'electrificació de cotxes del que ens imaginàvem. Clar, jo tinc clients que fan tubos pels cotxes. Clar, són gent que té una responsabilitat molt gran, tenen 700 persones al darrere. I, ostres, els cotxes elèctrics tenen com un terç només de les peces que tenen els cotxes convencionals. I, ostres, ens encarregaran molts menys tubos perquè hi ha molts menys tubos. Tots els tubos del motor fora. Ostres, anem a fer una altra cosa. I per tant, escolta'm, em poso a treballar amb ells amb molta il·lusió per fer una cosa dificilíssima, que és fer un canvi d'una gent que es dedica a una cosa que es dedicarà molt lluny que seria C o D o F. I tota la previsió de que no ens encarreguessin els tubos dels cotxes convencionals no passa. Perquè el nivell de compra de cotxes elèctrics i el nivell de prestacions d'algunes coses no s'està produint. Costa molt identificar, però això arriba. Ens consta més, a vegades la vida no és tant el què, sinó moltes vegades és el quan. A Catalunya tenim una tecnologia que en parlem molt poc, que tenim un dels tres centres més importants del món, que és la tecnologia fotònica. La tecnologia fotònica és tot el que pot passar a través de la llum, tot el que la llum pot transmetre i el que podem fer, fem operacions làser per la vista. Doncs imagineu que en comptes de fer operacions làsers, i sense que siguin les coses aquelles antigues de les pel·lícules doncs, del James Bond, doncs, que nosaltres poguéssim perimetrar doncs, determinats espais només amb la llum i que la llum actués a modus del que avui seria una càmera d'alarma. Doncs, tenim moltes coses. No vull en aquest sentit... Només deixeu-me dir que de la que parlem menys i que serà molt important, i que ens afectarà a tots i ens afectarà positivament i podrem fer coses, també ens afectarà a nivell local per les possibilitats que ens donarà, és el món dels nous materials i de la nanotecnologia. La universitat aquesta tan famosa, que es diu MIT, que està a Boston, et dibuixa un triangle i et diu que una mica els grans temes de futur es mouen en un triangle, que és el món digital i el món de la intel·ligència artificial, el món bio, que aquí va des de l'agricultura fins a la salut, tot el que té a veure amb la vida, i el món dels nous materials. I del que parlem menys és dels nous materials. Els nous materials, hi ha una revolució perquè gràcies a la intel·ligència artificial i a més coses, podem treballar a escala d'àtom.
La nanotecnologia treballa a una escala molt, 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 molt petita. El cap d'una agulla de cosir, el cap d'una agulla de cosir dividit per un milió. Això permet com redissenyar els materials. I en aquests moments doncs, estem treballant, per exemple, ara que vindrà un gran impacte de la construcció en fusta, podrem recobrir les fustes amb materials que ens permetran doncs, que allò sigui molt més resistent al foc, per descomptat que l'acer. Per descomptat que l'acer. Aquest és el món que vivim. Ara li explicava en el Quim abans que entréssim que el que m'ha impressionat més, perquè m'és molt fàcil dir-vos el que m'impressiona de coses que veig pel món, el que m'ha impressionat més del que he vist últimament en el tema de l'aplicació de la intel·ligència artificial i de les dades, que aquest és el tema, ha estat Sant Joan de Déu. És el que més m'ha impressionat. Perquè totes aquestes coses de vegades et costen una mica d'imaginar. I en allà doncs, ells tenen dos tipus de dades. Recordeu el concepte Big Data, que vol dir que podem emmagatzemar moltes i moltes dades i treballar amb elles. I per treballar amb aquestes dades necessitem com una caixa d'eines, com una mena de regles del joc. I això és el que en diem els algoritmes d'intel·ligència artificial. Això els permet, diguem-ne, identificar amb hores d'anticipació una probable crisi d'un pacient. O els permet identificar els nivells de dolor dels pacients. Al final, què fan? Una cosa que nosaltres necessitarem molt en el món local. Fan el mateix i ho pots aplicar a coses molt diferents. Has de tenir més capacitat de predir les coses, de predicció, i dos, has de tenir una certa capacitat de tenir criteri propi per veure si la prescripció, el que et recomana fer la màquina, ho has de fer o no ho has de fer. Nosaltres tots fem servir la intel·ligència artificial sense donar-nos compte quan pugem al cotxe i obrim el Google Maps o obrim el Waze. Quan tu obres allò, què és? Són dues coses, bàsicament. Totes les dades en directe que recullen dels telèfons mòbils, d'on estan, més tot l'històric del que ha passat en aquella carretera des que es va posar en marxa aquest servei. Per tant, molt poden pensar tots què passa els 12 de febrer de cada any si no és festa. O què passa els 12 de febrer de cada any si no és festa i no plou. Tens moltes dades, tens dades en directe, tens eines que et permeten que et diguin arribaràs a Vilaseca a tal hora. I si hi ha un accident a la carretera, diré, ei, surt per aquí i torna a entrar. Imagineu-vos que per cada decisió que haguéssiu de prendre tinguéssiu una eina d'aquestes. Ara estem treballant en un projecte amb la Diputació de Barcelona i el Barcelona Supercomputing Center, en què tu, això ho hem vist a l'MIT, hi ha un projecte al Media Lab, que ho veus en directe. Imagina que tu decideixes, ostres, fer una expansió en un barri. I tu decideixes fer 1.000 cases més. O sigui, 150, les que vulguis. Tenim experiència. Sabem tot això més o menys el que pot significar. Però en el moment en què tinguem moltes dades, sense dades no hi ha benzina, Això de la intel·ligència artificial, sense dades costa que funcioni. Aleshores, la idea és que nosaltres puguem simular l'impacte que tindran les nostres actuacions, especialment en infraestructures, en habitatge, amb un nivell de predicció que no hem tingut mai. Això no només ens permetrà prendre decisions de molta més qualitat, ens permetrà una altra cosa. Ens permetrà elevar el nivell de les nostres discussions i ens permetrà una altra cosa, també elevar molt el nivell de la participació ciutadana. Perquè això ho podrem visualitzar. I per tant,
Jo crec que hi ha una tendència en aquests moments a les empreses, i comença a haver-hi en algunes ciutats, d'una cosa que quan es posa de moda, és com el de les Smart Cities, quan es posa de moda, que és això dels bessons digitals. Les Smart Cities, per cert, és un dels fracassos més espectaculars que hem tingut en la nostra història. Més espectaculars. L'únic que ha sigut una Smart City de veritat ha sigut el Google Maps i no l'hem fet des del sector públic. Tota la resta, pots fotre un tros a l'olla. Realment ens ha de fer pensar, perquè de vegades fem un seguidisme excessiu de gent que ens vol vendre coses. Ens ha de fer pensar això. Jo sóc el primer que em tiro, sóc el primer que m'equivoco. Nosaltres, jo l'últim acte que vaig fer com a servidor públic va ser la creació de l'Administració Oberta de Catalunya. O sigui, equivocada, mig a mig. Per què? Perquè en aquells moments hi havia oferíem moltes més coses que no hi havia, faríem moltes coses en termes digitals i no hi havia demanda. Ara és al revés. Llavors, aquests bessons digitals en què consisteixen? Consisteixen en que una instal·lació, una fàbrica, un hotel, una ciutat, una ciutat no és fàcil perquè és més complex. Imagina que tu, les coses bàsiques que passen en una ciutat, els nens que van a l'escola, els cotxes que passen pel carrer, l'activitat real que hi ha en el comerç, tot el que és significatiu en termes de gestió pública, tu ho pots sensoritzar. Pots tenir sensors que et donen dades que després et permetran posar temes d'intel·ligència artificial. Molt bé. Però això per què ho fem? Això és realment així, No és... Perquè imagineu-vos que tot el que passa a la vostra ciutat tu poguessis veure amb una pantalla d'aquí a aquí i no exagero. No exagero, són pantalles, diguem-ne, amb tot aquest ample de paret. Tu poguessis veure i poguessis fer coses. Per exemple, si poséssim la pantalla del tràfic, poguessis dir, escolta, si canvio la direcció, no amb històrics, amb dades reals, per exemple, si canvio aquesta direcció, crearé més fluïdesa o crearé més embussos. O si faig aquesta intervenció i alenteixo molt el trànsit de la ciutat, quina repercussió això em té amb les emissions de carboni? Perquè normalment creixen molt, segons com es faci. Aleshores, són eines que tindrem que ens permetran, jo crec que prendre decisions amb molta més allò. Nosaltres podrem simular molt millor decisions, la projecció de les decisions que prenem. I crec que en general, on començarà això? Començarà per les ciutats mitjanes. Difícil que comenci per les grans, potser alguna gran sí, Barcelona és una ciutat més aviat petita mitjana, en aquest sentit. No és una... I acabarà, diguem-ne, amb entorns, diguem-ne, no rurals inicialment, sinó amb entorns de ciutats petites, caps de comarca, etc. Començarem a tenir això i haurem de pensar, com sempre hem pensat, de quina forma podrem donar servei, diguem-ne, a entorns rurals, entorns molt més disseminats, com podem, diguem-ne, generar algunes agrupacions perquè no quedin al fora d'això. Hi ha tot un món, aquí us deixo uns quants llibres, Acabo amb dos temes. Un, no en parlaré. Després d'aquest estiu no cal insistir molt en el canvi climàtic. Això és la nostra... Nosaltres hem estat de sort i de pega. Jo crec que hem tingut, amb aquests temes, hem pogut viure coses molt potents. Hem pogut viure una etapa de creació de riquesa extraordinària, de la humanitat extraordinària, de reducció de la fam en el món extraordinari, de moltes coses molt potents que han passat. I això les hem viscut nosaltres. No havia passat mai a la història. Però després ens ha passat altres coses. Hem viscut d'una forma, cada cop viurem la tecnologia d'una forma més ambivalent. Ja sabem que no tot és... La tecnologia ha perdut la seva innocència. Ja sabem que no tot serà bo. Però que hi haurà moltes coses molt bones. I en aquests moments, diguem-ne, el que nosaltres
jo crec que ens pesa molt és que haurem viscut aquesta situació insòlita entorn del clima i de tot això el que suposa. L'últim tema, i acabo ja, que serà molt potent, serà tan potent com ha estat per la nostra comunicació personal a internet. Nosaltres som gent que no ens imaginem viure, no ens imaginem viure sense el mòbil i tot el que fem. I això és un canvi que ve de l'època d'internet. Internet és el 95, la pàgina web, l'altre és antic, però la pàgina web és el 95, vol dir que no fa ni 30 anys. En els propers 20-30 anys, el que ens canviarà més, amb molta diferència, és com gestionarem la nostra pròpia salut. Amb molta diferència. Tindrem molts sensors, no només coses com aquesta, no només això, que ja està reconegut, per cert, per l'FDA, que és la gran, que és qui reconeix els medicaments als Estats Units, sinó sensors de tot tipus, que, escolta, primer ens semblarà que això de posar segons quines coses sota la pell, més ho fan els gossos, però quan t'hagis estalviat un parell de càncers ja no tindràs tants problemes. Tot això a Catalunya, per descomptat, i ho sabeu, estem ben posicionats. Estem ben posicionats. Hem tingut, diguem-ne, ha estat un dels èxits, diguem-ne, històrics dels nostres 25-30 anys darrers. Estem molt ben posicionats, tenim coses de molta qualitat, tant a nivell de recerca com a nivell hospitalari. Això serà molt important, tot aquest moviment que es parla de la Deep Medicine. Això és el món que ens ve. Nosaltres estem amb les picabaralles del dia a dia. Estem amb les picabaralles, que si aquest, que si l'altre, que si no sé què. Molt legítimes. El món no ens espera, Farem el que voldrem aquí, però el món no ens espera, El món no ens espera. I nosaltres hem de prendre decisions al voltant de coses que seran a l'agenda del món, i que seran molt importants. Al marge d'això, nosaltres tenim la dificultat de gestionar les nostres organitzacions en aquest context. Com nosaltres som capaços des de les administracions públiques d'enfrontar coses d'aquest tipus. I la gran dificultat que nosaltres tenim és que hem heretat una administració extraordinàriament rígida. Extraordinàriament rígida. I és aquí on haurem d'aprendre a gestionar la complexitat. Ens anirà bé si som consistents. La consistència és la nostra capacitat d'evolucionar amb aquells a qui volem servir mitja passa per davant. Que no tinguin la sensació que anem unes quantes passes enrere, però sobretot que no la tinguem nosaltres, tant si ens dediquem a la política com si ens dediquem professionalment al sector públic. I la necessitat aquesta, de sentir la mitja passa per davant. El futur no entra, el punt d'absorció del futur no és 15 passes per davant, és mitja passa per davant, però és anar avançant. Quan hem parlat de futur, ens hem dedicat a la planificació estratègica. La planificació estratègica va arribar al món públic en els anys 90 i jo crec que ha estat un bé. Però el que és veritat és que moltes vegades, diguem-ne, en el món públic podem arribar a discutir infinitament per una coma, per tres paraules, diguem-ne, en un pla estratègic, i un cop el l'hem editat no ens en recordem més. Això no pot ser. No necessitem tanta planificació, però en canvi necessitem molta estratègia. Una de les coses que a mi de vegades em fa una mica de patir, no? és tenir la sensació de que abans hi havia més estratègia a les ciutats. Tu has de pensar, diguem-ne, tu has de pensar, tens la responsabilitat de pensar, diguem-ne, cap on vas, cap on vols portar aquella comunitat. I l'estratègia té un punt de diferenciació. Si tu dius que ets el millor del món amb tot, ets simplement un provincià, no t'ho dirà ningú, però simplement és un exercici de provincianisme extrem. Tu pots ser bo en molt poques coses.
I això no vol dir que tot l'altre no hagi de funcionar. Perquè nosaltres ens dediquem a fer plans, que després de discutir amb tothom arribem a la conclusió que les nostres ciutats han de tenir bona salut, bona educació i una mica de transparència. Això ja ho sabeu abans. Necessitem subratllar els factors de diferenciació. Sense singularitat, les estratègies són anodines. I ens falta això, ens falta. Aquest és un exercici que ens falta. Tenim masses atacs de benchmarking. Gestionar no és copiar. Copia, però inspira't. Però si et vas a inspirar amb una experiència magnífica que ha fet una ciutat de Finlàndia, clar que t'inspiraràs. Però no t'oblidis d'una cosa, que allà hi viuen finesos. No t'oblidis. Que són gent amb altres pautes culturals, gent fantàstica, extraordinàriament amable, i treballo molt amb ells. Són extraordinàriament amables i són els que suïciden més del món perquè no tenen llum. No, pots veure una experiència molt interessant. És a dir, com ho farem nosaltres? Que para lo bueno y para lo malo, y para lo bueno, no siguem... No, fem moltes coses bé. No, copiar no és el tipus de lideratge que necessitem en tots els sentits, però també en el món públic, no és el del mimetisme. És una altra cosa. És arribar a estàndards, i aquí t'inspires, amb tot el que ha fet tothom, i després intenta generar alguna lògica de singularitat. Estem massa acostumats a disparar powerpoints. Gestionar no és disparar powerpoints. Ni tenir atacs, diguem-ne, de voler tenir 10.000 indicadors de tot. Dispares powerpoints avall si vols pescar indicadors de tot. Això no és gestionar. Perquè un powerpoint que ha de fer no sé quantes coses, com que després no passa, o passa poc, la solució sempre és la mateixa, canviar el powerpoint i tornar a disparar. No, és diferent. La nostra gran dificultat és que estem sempre molt pensant en el què i el com. No dic que no s'hagi de pensar en el què i el com, però moltes vegades l'èxit està, sobretot quan són coses noves, amb el quan, amb quan ha de passar. I el gran èxit és sempre el qui. I nosaltres tenim tota l'administració pública muntada com si el qui no fos important. Ens podem gastar 100 milions d'euros en un edifici, però després no ens podem passar d'una escala salarial perquè algú doni sentit als 100 milions d'euros. Mentre tingui el nivell 23 és igual. Què carai és igual? És tot diferent. Les persones ho fem tot diferent. L'estratègia són les persones. I nosaltres les persones les posem totes a dintre d'una cotilla. Ara no em surt mai el nom, que és la RPT, la relació de llocs de treball, com es diu? RLT. La gran cotilla. No patiu, no farem mai fora ningú de l'administració pública, no s'atrevirà mai cap govern. No cal patir per això. El que cal és flexibilitat. El que cal és flexibilitat. Per què? Passo la diapositiva anterior. El que cal és flexibilitat. I ser capaços de generar una lògica diferent. Nosaltres necessitem que les nostres administracions combinin on volen anar, amb capacitat d'adaptar-se a aquestes coses, amb molt aprenentatge, com a responsables, sempre com responsables de qualsevol organització, tens tres rols. No en fas un i l'altre en fa un altre, no, els has de fer tots tres. Tots tres. Un és un rol executiu. Has de donar resultats. Has de donar resultats. Si no dones resultats, hi ha gent que s'especialitza només en donar excuses, però només avancen els que donen resultats. Dos, tu no només has de fer d'executiu, has de fer de directiu.
Has de tenir mentalitat directiva. Què vol dir? Que has de ser capaç de posar el futur a l'agenda del present. El curtterminisme és, per un cantó, l'oportunitat de l'excel·lència, que el pròxim mail que facis estigui bé, que la pròxima obra estigui molt ben pensada. I només pensar en el curt termini és el càncer de les organitzacions i de les ciutats. La mentalitat directiva és aquesta capacitat de posar el futur a l'agenda del present, encara que l'agenda del present estigui plena. I finalment hi ha una última, que és la capacitat d'inspirar els altres, la capacitat d'aprendre. Tornem a campalans, polítiques, pedagogia. Si no inspires, la gent només respectem aquells dels qui aprenem. I costa inspirar. Si estem tot el dia amb el regat curt, perdem la perspectiva del camp. No ens inspirem. Aquesta lògica, que ens passa a tot arreu, també molt al món privat, ens agradaria que fossin més ambidextres, que fossin capaços de gestionar més el present, d'incorporar el futur. La nostra feina és ser eficients, tot i que no tenim, diguem-ne, un marc que ens ajudi molt, ser eficients, ser efectius. El Drucker deia que l'efectivitat a les organitzacions no és fer les coses correctament, sinó fer les coses correctes. I bàsicament, tenir en compte que hi ha un moment en el que les inèrcies pesen molt. Hi ha un moment que hem après a fer coses molt ben fetes, però que ja no té cap sentit que les continuem fent. Ens costa molt, moltes vegades, deixar alguna d'aquestes coses. I a la vegada necessitem, en un món que canvia, de vegades més agilitat, i em preocupa més l'agilitat estratègica. L'agilitat estratègica és com nosaltres som capaços de prendre decisions. Nosaltres tenim feina, com a polítics o com a tècnics, bàsicament per dues coses. Bàsicament perquè hi ha límits, perquè no tindràs mai prou pressupost, perquè hi ha límits a tot arreu del món i a totes les empreses. Hi ha límits. I dos, perquè hi ha incertesa. Si no hi hagués límit ni incertesa, la nostra feina la farien les màquines. Hem d'aprendre a disfrutar en els límits i en la incertesa. Perquè això és el que ens dona sentit des d'un punt de vista professional. Tenim un problema amb la burocratització. Però és un problema de les administracions públiques. És un problema en general de les organitzacions. Jo he vist grans empreses insuportablement burocratitzades, però també he vist les administracions. Quan una organització està burocratitzada? Quan? Quan hi ha un nombre desproporcionat de gent que no pensa mai en aquells als qui han de servir. Que no pensa mai en qui hem de servir, sinó sempre pensa en els líos interns. Necessitem abocar més les nostres organitzacions a aquells als que hem de servir. Ser més flexibles i després, això de la burocràcia, el que estigui lliure de pecat, que tiri la primera pedra, no seré jo. La burocratització la fem cadascú de nosaltres. La desburocratització sempre comença per un mateix. Hi ha eslògans fàcils que he posat de moda, però que sé que són difícils. Però deixeu-me que els repeteixi. Em sembla que té sentit, jo ho intento en el món de l'empresa. Quan posis una norma, treu-ne dues. Si comencéssim a mirar tot el que hem aprovat, això només ho he fet en una universitat, no ho he fet a cap ajuntament, però em temo que seria igual. Trobaríem que hem aprovat moltes coses que són contradictòries, extemporànies, que no resoldrem només la complexitat posant normes, sinó generant les coses, les dinàmiques, d'una altra manera.
Per transformar les nostres organitzacions hem d'entendre el canvi, i el canvi no són powerpoints, són les persones en transició. Si la gent no fa coses diferents, si la gent no es relaciona d'una manera diferent, si les agendes nostres i de la gent no són diferents, el canvi serà un powerpoint. Una de les coses que més em preocupa del món públic és la gent. Som organitzacions a les que no hi entra i surt gent. I quan no hi ha flux, és molt difícil que hi hagi talent. No dic que no hi hagi talent, que hi hagi una orientació d'aquelles organitzacions al talent. Nosaltres no pot ser que acabem tenint a les administracions bàsicament la gent que busqui només estabilitat. En un món que serà professionalment, per desgràcia, molt inestable, en què la gent canviarà moltes vegades de feina. Necessitem que hi hagi molta gent emprenedora, molta gent, diguem-ne, amb molta vocació de servei públic, que s'acosti precisament a ajudar des del cantó públic a gestionar tota aquesta gran complexitat. I no només gent que no vulgui, que està molt bé i ho entenc perfectament, però l'únic vector no pot ser només tenir feina per tota la vida. No pot ser. Nosaltres necessitem una administració pública que pugui enfrontar els grans problemes de la humanitat. I això no es pot fer amb una organització encarcarada. Necessitem un altre tipus de dinàmica. Moltes vegades parlem del talent. Tenim un problema que determinat talent no ens ve. El nostre problema, de veritat, és que no podem gestionar el no talent. Aquest és el nostre problema. Ara no em deixen dir no talent, ara em fan dir talentless perquè queda més... Els que no arriben, els que no en volen, els que són descaradament, diguem-ne, poc honestos respecte a la pròpia organització. No pot ser que tinguem les mans lligades, diguem-ne, i que no puguem fer el més important del món. El més important del món no és motivar tothom, el més important del món és no desmotivar els compromesos. Necessitem canviar el xip, i tot plegat és sentit comú. Res de l'altre món. Necessitem deixar d'una vegada de pensar que perquè estem en unes jornades de formació i ho haig de dir bé. No fos que el Francesc i l'Eva s'emprenyessin. Perquè, no, però no es va per aquí. Nosaltres la transformació no la farem només en formació. La formació moltes vegades és la metadona de la transformació. No, deixa'm-ho dir en castellà perquè em queda més rodó. Per a formar-se hay que sentar-se. Per aprendre hay que levantar-se, hay que esforçar-se. Tu no aprens si no vols. No ens interessa que la gent vagi 500 cursos, ni ens interessa que la gent aprengui alguna cosa. Però ens interessa molt més que allò que aprens ho operativitis, ho faci operatiu. I com pot ser que la gent creixi sense aprendre? I a més, no només hem d'aprendre, sinó que necessitem també desaprendre. Ho haurem de fer especialment en un context de suma d'intel·ligències, d'aquestes coses que us he explicat abans. No ens substituiran les màquines. Les màquines no entenen el que és una contradicció. Es tornen boges amb una contradicció. I nosaltres vivim una contradicció habitual. No entenen els matisos. Una màquina no pot entendre com hi hagi algú que saludi a l'altre amb el que tècnicament és un gran insult, però que pel to que ho diu és una carícia. No, una màquina es torna boja. No. El que hem de preocupar-nos és com aportem valor junt amb les màquines. No m'interessa tant la realitat augmentada, m'interessa la humanitat augmentada des de la tecnologia. És la suma de l'humanisme i de la tecnologia. Desconfieu de qualsevol humanista a qui no li interessi la tecnologia i desconfieu de qualsevol tecnòleg al que no li interessi l'humanisme. Això és el nostre món, és el món de la síntesi i tenim grans possibilitats. I en aquest món, dues coses per acabar. Una, la necessitat del lideratge. Liderar és servir, no servir-se.
Necessitem líders a les nostres organitzacions i necessitem líders de la política que posin molta ambició en els projectes, on volem portar molta ambició i molta humilitat personal. Molta humilitat personal vol dir que som capaços de continuar dubtant, de continuar pensant, de continuar aprenent dels altres. I això vol dir dedicar-hi una mica de temps. Necessitem un tipus de lideratge que apunti molt amunt però que no tingui mal d'alçada. I el lideratge és influència social, a tot arreu. I bàsicament tu quan lideres intentes amb els teus equips donar resultats, més que excuses, adaptar-te a un món que canvia, intentes inspirar. Intentes aprendre i inspirar. I el més important és que quan més amunt estem, hem de pensar que la gent no treballa per nosaltres. Som nosaltres que treballem per ells. Que invertim la piràmide de les organitzacions. Cadascú ha de treballar perquè els de sota puguin atendre millor finalment els únics que té sentit, els únics que ens donen sentit per estar aquí i per fer el que fem, que són aquells a qui volem servir. I quan passes els anys, et preguntes què deixes. Què deixes? Jo vaig fer de regidor 4 o 5 anys. I l'altre dia li deien al Quim, ell ha deixat un llegat. Jo vaig ser de regidor 3 o 4 anys, sabeu de què me'n recordo? D'haver fet el gran projecte, això sí, me'n recordo molt. El gran projecte universitari de Terrassa, i d'una plaça, que per cert hi passo cada matí, que se'm va fotre el cap que s'havia de tancar la nit perquè no hi entrés ningú i es mantingués, i es manté. De totes les hores, de totes les reunions insuportables moltes vegades, de totes les... d'escoltant gent magnífica, honestíssima, i cantamanyanes insuportables. De tot el que va quedar d'aquells anys, me'n recordo aquestes dues coses. En general, amb excepcions de gent que s'ho mereix, a nivell professional, de vegades també a nivell polític, les vides tendeixen a resumir-se en una frase. Els que són molt importants, una frase i mitja. Potser el val la pena, com a mínim que puguem triar una paraula. Gràcies per haver-me convidat, que us vagi molt bé durant el dia. Bé, gràcies. Jo crec que ens hem despertat tots. Estem tots inspiradíssims i jo crec que comencem aquest dematí amb una força absoluta, amb aquesta visió doncs, inspiradora d'un futur que jo t'agraeixo que no hi hagis, que el teu pessimisme tingui un límit, jo crec que el de tots l'ha de tenir. I ara doncs, continuarem amb dues sessions inspiradores més, també, molt des de la vessant doncs, del coneixement, de la vivència. I bueno, les hem volgut fer compactades amb 30 minuts per tal de que siguin molt àgils i per tant us presento, i ja ho vaig dir ahir i ho dic amb tot el carinyo, un és un animal polític, que és en Quim Nadal, que coneix tots els ressorts de la política del país, que ha estat en el nivell local però que ha estat també en el govern de la Generalitat, al costat i al servei també dels ajuntaments, que ens parlarà dels elements claus per abordar la transformació d'un municipi des de la pròpia experiència. I després també tenim en Marc Esteve, abans en feia en Xavier Mercet, la necessitat també d'aquesta imprescindible col·laboració públic-privada. Avui també ens en parlarà en Marc Esteve, que és professor de la Universitat Ramon Llull, de la UCL de Londres, director
d'ESA de governança, també de com impulsar aquests projectes des de la col·laboració públic-privada. Per tant, si et sembla, Quim, comences tu i després doncs, en Marc s'incorpora. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. I jo sóc una mica més antic que el Xavier, per tant, no em poso diadema, em quedo aquí, no tinc cap PowerPoint ni l'esquemàtic del Xavier, i si en algun moment tinc la temptació de fer com ell i de fer de telepredicador, ja pujaré el to de veu i també ho faré, no? Però miraré de cenyir-me. A mi no m'agrada parlar en papers, però avui a les 6 del matí, que és a l'hora que els que anem a dormir aviat ens aixequem normalment, aquí hi ha dos biotips diferents, doncs he pres unes notes. Tot i que després de la intervenció del Xavier, deixeu-me dir que ara veureu com es passa d'una sauna, probablement finlandesa, a una dutxa d'aigua freda, no? I com passem d'aquesta mirada potent, àmplia, general, que s'allunya del focus de la realitat concreta sense defugir-lo i que ens diu quin món ve i quins reptes tenim i què ens passarà i què haurem de fer. I jo faré segurament, no ben bé tot el contrari, però faré una cosa una mica diferent des del camp de l'experiència. I també descobrireu, i ho sabeu prou bé, la diferència que hi ha entre una veu seductorament inspiradora com la del Xavier, que modula la veu, l'entonació, els gestos, i que només dues vegades en tota l'exposició ha pujat el to de veu per posar-nos davant de reptes concrets molt punyents, i en canvi, en el meu cas, més aviat, el que domina és un cert to de veu i un parlar una mica més així deixat anar sense que vulgui dir que un és millor que l'altre, tot el contrari. Bé, deixeu-me dir-vos primer de tot el següent. Les eleccions municipals del maig de l'any que ve, si no m'he descomptat, seran les dotzenes des de l'any 79 i ens situarà en la recta de 48 anys de mandats i, per tant, algú, si és que algú vol pensar-hi, haurà de començar a pensar en el cinquantenari del municipalisme democràtic a Catalunya i a Espanya. 48 anys, 44 ara, és una barbaritat perquè això no havia passat mai en la història del nostre país. Mai, mai! Hem mitificat la república! I en tota la república hi va haver-hi dues eleccions municipals, les que porten la república i les de gener del 34. I es va acabar, perquè la guerra civil s'ho va polir tot, el cop d'estat que va portar a la guerra civil. De manera que gairebé 50 anys, ara 44, de, jo dic, revolució municipal, em fan dir a mi, contràriament al que diu molta gent, que jo, que vaig ser alcalde l'any 79, sóc fill, amb orgull legítim, del règim del 78. I el règim del 78, tan bescantat per aquells que s'ho miren crònicament des del present, va portar, si més no, la revolució més important de la història de l'Espanya contemporània, que és la revolució municipal. Ras i curt, amb poca distinció de colors polítics, amb distinció de lideratges, d'imatges, de marques diferents, però finalment, en l'espectre dels colors, el que importa és la profundíssima transformació física i, entre cometes, espiritual, social, del món dels pobles i de les ciutats del nostre país. Si algú dubta del règim del 78, jo us preguntaria, algú de vosaltres dubta del caràcter democràtic de les eleccions municipals?
les que fareu el maig de l'any que ve o les que van fer l'abril del 79? Que no? I que abans no passava? I que les últimes van ser les del gener del 34? Doncs en termes de democràcia en l'àmbit local, el règim del 78 significa un abans i un després. Jo reivindico aquests 40 anys per deixar dit el següent. El que de veritat importa, coincideixo molt amb el Xavier, és el futur. El que us importa ara a vosaltres és, en el curt terminisme, les eleccions del maig de l'any que ve. I a més llarg termini, què passarà als vostres pobles i ciutats. Però, i aquesta és l'única pinzellada respecte a la història, que és la meva professió, no hi ha futur sense passat. I hem de pair el passat que hem tingut perquè els nostres pobles i les ciutats estan fetes justament d'una acumulació de capes que hem de saber i hem de poder explicar. Sobre això, dues coses de caràcter conceptual però que m'ajuden a explicar el que us vull dir. Primer de tot, la naturalesa de les ciutats. Fa un temps jo deia que les ciutats tenen cos i ànima. Bueno, com que hem perdut espiritualitat, he deixat l'ànima de banda i les ciutats tenen un cos material i un cos social. Persones i la ciutat construïda o en construcció. I feu la ficció d'imaginar-vos els vostres pobles o les vostres ciutats un mes sense gent. I què passaria? Començarien a enfilar-se les herbes, més cara que no es pot aplicar el glifosat, i començarien a enfilar-se les heures per les parets de les cases, una pedregada trencaria les teules, una altra tiraria dalt a baix un talús, i al cap d'un temps els pobles i les ciutats sense gent no són res. Són fantasmagoria pura, escenaris romàntics pels escriptors romàntics. Allò que compta és el lligam entre persones i la ciutat entesa materialment com carrers, places i cases. I aquest lligam és el que converteix els pobles i les ciutats en un exercici permanent, diari, constant, de convivència, de solidaritat i de cohesió social. L'invent de les ciutats és això. Junts estarem millor que separats. De cabana en cabana no ens en sortirem. Si ens apleguem en un poblat, potser ens en sortirem. Després, la dimensió de l'evolució demogràfica, un dels llibres que publicava el Xavier parla d'aquest tema, ens porta a un problema d'una altra dimensió. Però el fet ciutat o el fet poble té a veure amb això. De tal manera que la matèria prima són les persones, la ciutat construïda i el territori. I si parlem del territori, vosaltres ho sabeu millor que ningú, l'urbanisme, si no es planteja en termes exclusivament incrementalistes, créixer per créixer, créixer molt per obtenir un rendiment immediat, si l'urbanisme es fa servir amb la força revolucionària que té el control de la propietat del sòl, o si tu domines el propietari privat del sòl i li fas fer allò que convé al projecte global, l'urbanisme es converteix en l'eina transformadora més important de la política municipal. I la segona qüestió és quina és la naturalesa de la política. Jo vaig començar l'any 81 fent un programa de ràdio que es deia El ciutadà té la paraula. Aquest programa de ràdio es va convertir al cap d'un temps en un programa de televisió que es deia L'alcalde fil directe, que va acabar l'any 2002 quan jo vaig plegar de fer d'alcalde. Tinc llibretes amb 6.000 trucades telefòniques de gent que trucava o a la ràdio o a la tele i que interactuàvem, naturalment, només hi posàvem el caretos que estàvem a l'estudi de la televisió i el que trucava no li veies la cara, però aguantaves la trucada i veies de què parlàvem. I un dia truco un personatge i diu, escolti una cosa, com és que no parlen mai de política? I què diu? Home, no. No parlen de les picabaralles en el ple amb Convergència i no parlen del Partit Popular i no parlen del PSUC. Escolti, perdoni,
Quan truco un veí i diu que té un clot davant de casa seva, això és política o no és política? Home, posat així és... I mire, el 100% de les trucades d'aquest programa són de política, però no de la política que finalment hem malentès de, diríem, el debat polític en el ple, sinó sobretot d'allò que mou de veritat les necessitats immediates o a mig i a llarg termini de la ciutadania. De tal manera que això ens porta, naturalment, a les característiques de l'agenda política i del canvi de l'agenda política. En aquest sentit, vosaltres avui i de cara al futur us trobeu amb un nivell d'exigència diferent i superior al que jo em vaig trobar l'any 79 i tanta altra gent, i sobretot una satisfacció de les mancances de fa 40 anys absolutament digerida. Allò que ja tenim, ja ho tenim. I per tant, els avenços que ja s'han produït no compten en el compte de resultats com a elements positius. Ja hi són. Poso sempre el mateix exemple. 1979. Alcalde, tenim un pati d'una escola que és una merda. I si féssim una pista poliesportiva? Va, formigonem 40 per 20 o 40 per 30, posem-hi 4 porteries i ja està. Any 83. Alcalde, a les 6 és fosc a l'hivern. I si posem llum? Va, posem llum. Any 87. Alcalde, els dies que plou no podem entrenar. I si cobrim la pista? Va, cobrim la pista. Any 89. Bueno, i si la tanquem, la pista? I arribem a la pregunta del milió. Quants pobles o ciutats dels que sou aquí no tenen pavelló? Va, que algú aixequi el braç. 1, 2, 3, 4, 5, 6. El nivell d'equipament que s'ha assolit a Catalunya amb serveis de caràcter polivalent en l'àmbit cívic, cultural i esportiu és espectacular. I l'evolució de la demanda ens situa en la pròpia evolució dels pobles i de les ciutats que hem tingut. Així i tot, la política de proximitat i la política de quilòmetre zero que podria estar renyida amb la previsió de futur és una condició necessària. No és una condició suficient, però és una condició necessària, que a més obliga a superar el vell i absurd debat entre gestió i política. I jo dic, insisteixo, no hi ha un horitzó utòpic si no hi ha solucions tangibles. No em convidis a somiar la ciutat del futur per d'aquí 30 anys. Ciutat sostenible, una ciutat que fa recollida selectiva, que recull l'orgànica, que separa la fracció. No em convidis a somiar la ciutat sostenible del futur si no ets capaç de tenir els 3 metres de davant de casa meva nets cada dematí. Primer neteja i després recicla. Perquè l'ordre de les necessitats i de les prioritats de la ciutadania comença en el paradigma de la quotidianitat, que és el gran diferencial entre fa 40 anys i ara. Abans d'ahir, en Jaume Fabra va presentar un llibre a Barcelona sobre la ciutat del fang. Clar, la ciutat del fang és la ciutat on el 50% dels carrers estaven sense asfaltar. Què havien de dir els programes de l'any 79? Asfaltarem tots els carrers que no estan asfaltats. Què han de dir els programes del 2023? Coses molt més sofisticades, però no cal asfaltar carrers si ja estan tots asfaltats. El nivell de demanda i allò que s'exigeix i allò que la ciutadania espera és diferent. Però grans projectes i grans utopies mouen el món només si en la política pragmàtica del dia a dia hi ha solucions que la gent es pugui creure.
Torno un moment en el meu programa de ràdio. Alcalde, hi ha una branca a la cantonada de l'Avinguda de Sant Narcís amb la plaça Montserrat que tapa el semàfor d'aquella cruïlla. D'acord, és veritat. Miri, o les brigades ho fan en una setmana o aniré jo amb una serra a serrar la branca. I es solucionava. Tot sigui dit entre parèntesis, naturalment en algun moment hi havia el perill d'agafar-se el programa de l'alcalde i la figura de l'alcalde com el solucionador, el conseguidor, providencialista, que ho arregla tot, contra l'organització complexa que és un ajuntament. No, no, no. Tu has d'inspirar els equips. I el lideratge és no fer tu tot, sinó fer que els altres facin allò que convé que entre tots es faci. Sobre això, deixem-me dir una cosa que està aquí escrita i, per tant, jo no havia escoltat el Xavier Marcet. Totes les modes, i seguint l'expressió popular catalana, totes les masses piquen. I el fals paradigma de la ciutat intel·ligent, les smart cities, són un fiasco total. Perquè allò que de veritat vol dir una ciutat smart no és el que han venut o hem venut, sinó una altra cosa que faria que les ciutats funcionessin a base de diagnòstics complexes sobre problemes complexos que permetessin arbitrar solucions complexes, amb totes les dades a la mà. Però això passa per alguna de les coses que ha explicat clarament el Xavier Marcet. Una altra és, com a moda, els excessos de la mobilitat sostenible. Jo soc partidari de que els bici, tants com calgui. Jo soc partidari de reduir el cotxe, sí. Jo soc partidari de zones peatonals, sí. Ho he demostrat sobradament. Ara, en l'obsessió per fer carrils bici, hi ha projectistes de carrils bici que han violentat de tal manera la xarxa viària d'alguna ciutat que han fet malbé carrers i places de mala manera. I per tant han incrustat el carril bici forçant la solució bici, travessant una rotonda en la que hi ha quatre cruïlles que converteixen en perillós aquell carril bici. I això o es pensa d'una manera diferent o no funciona. Per tant, totes les modes i totes les masses piquen. I vaig acabant, uns valors bàsics que el Xavier ha explicat molt bé: dedicació, passió, entusiasme, coherència, honestedat, sentit comú. És a dir, tots heu viscut i sentit la passió del govern local, que no té res a veure amb la passió política, a vegades mal entesa, de la vida parlamentària que alguns hem compartit. Entre el dia a dia de la gestió i la política municipal i allò que es debat en el Parlament de Catalunya, a vegades hi ha una distància tan sideral que, com a mínim, tu, en l'àmbit local, pots somiar una plaça i fer-la. Pots somiar una plaça i fer-la. Dius, ostres, hem fet això. Hem fet el pavelló, hem fet la plaça, hem fet el carrer, hem fet el centre cívic, hem fet la biblioteca, hem fet un arxiu, hem fet una escola bressol que no n'hi havia l'any 79, només hi havia escoles bressol de fàbriques, de caràcter laboral. Això és una revolució impensable que està en el crèdit del món municipal amb la col·laboració de la Generalitat i sobretot de les famílies. I per altra banda, i també ho ha esmentat el Xavier, i aquesta és una qüestió crucial, no sé com s'ha de fer, però s'ha de desmuntar la teranyina de les inèrcies, de la por i de l'acumulació i superposició legislativa i normativa i d'ordenances sense cap simplificació. En diferents moments el govern de la Generalitat va intentar fer una direcció general de desburocratització. Fracàs absolut. Hem anat, i Europa ens hi afegeix, normativa. I parlis amb qui parlis del món privat, i escolti, perdoni,
I no té res a veure, diu. Però quan vostè era alcalde em donava llicència d'obres en un mes. Com és que ara tarden un any i mig? No ho sé, però jo crec que és perquè, un, els tècnics tenen por, dos, els tècnics de l'administració, secretaris i interventors, posen pegues i posen barreres i, finalment, tot es va endarrerint de mala manera, fent que en comptes de que les ciutats vagin com un tro, van amb el freno de mà posat. Bueno, doncs escolta, a veure si baixem el freno de mà i si comencem a fer que la maquinària es mogui en la direcció adequada perquè algú tirant del carro amb lideratge i la gent al darrere amb equips convençuts comenci a desmuntar aquesta trenyina espessa que impedeix tantes i tantes coses. La llei és la llei i la llei s'ha de complir, però les urgències estan renyides amb les inèrcies, les pors i les coses que frenen les iniciatives. I els terminis dels expedients i de les resolucions són avui dia exasperants per la major part de la ciutadania. Hi ha el paradigma extrem, no sé si ja us ha passat, però com que a mi ja m'ha passat ho puc explicar perfectament. 30 en una casa a robar. I vas a una comissaria, dius, vinc a denunciar que m'han robat. Diu, no, demani cita prèvia. Esclar, què és això? M'enteneu? És que, dius, clar, jo veig la gent que jo coneixia de Girona asseguts amb unes cadires al vestíbul de l'Ajuntament mirant que caigui el número que els hi ha tocat, que no dominen les xarxes, no per ser vistos per algú de l'administració, per demanar cita prèvia. Hòstia, nois, és a dir, alguna cosa passa que no estem fent prou bé i en aquest sentit queda clar que hem d'avançar en una direcció diferent. Torno allò que he dit perquè ho havia situat aquí. L'alcalde no és la solució, és la visibilitat, la solució és l'equip i la discrecionalitat és la capacitat des del poder de prioritzar decisions. Cosa que també hem pervertit. Ara, si un alcalde perdona una multa, la presumpció és de corrupció. Li ha perdonat la multa a la seva dona. Però si, recordo el cas, un gitano que recull ferralla pel carrer, la policia municipal li ha fotut una multa i se li ha quedat la furgoneta i et ve a veure l'alcaldia i el reps i crides al cap de la policia municipal i dius, un, torna-li la furgoneta i dos, treu-li la multa perquè si no aquest tio no arribarà a final de mes. Ah, això és prevaricació ara, eh? Això és prevaricació ara, nois. És a dir, el punt de discrecionalitat que et permet l'exercici del poder hauria de permetre, amb justícia, actuar d'una forma diferent. En tot cas, és veritat, s'han de crear sistemàtiques de treball i s'ha d'avançar en una altra direcció. I vaig acabant amb dues coses, que a més el Xavier també ja ha dit en algun cert sentit. Primer, s'ha d'escoltar la ciutat. Segon, s'han de posar antenes a la ciutat. Tercer, s'ha de no escoltar, auscultar la ciutat. Els regidors i alcaldes i alcaldesses i els tècnics municipals, jo m'imagino que haurien d'anar pels carrers de la ciutat o del poble amb un fonendo, allò fent de metge, a veure, bufa, respira a fondo, ui, això funciona malament, escolta, escoltar, i això vol dir que s'han de tenir antenes ben posades que no són mai de fora cap a dins, sinó que són sempre de dins cap a fora. Acabo amb això. Estimats alcaldes, alcaldesses, regidores, regidors, ja sé que el paper, com he demostrat jo ara mateix, dona molta seguretat.
Ja sé que tenir un guió per fer no sé què dona molta seguretat. Ja sé que el despatx és molt llaminer, però voleu un consell de veritat? Sortiu dels despatxos i aneu a escoltar el que diu la gent en els bars. Moltes gràcies. Gràcies per tot. Que vagi molt bé. Vaig anar. S'ha agradat molt, eh? Molt bé, doncs, moltes gràcies. Jo faré bona aquesta correlació que ha apuntat el Joaquim sobre edat i diapositives, em porto un munt. I us venia a explicar una mica el que, tant des del Regne Unit com des d'aquí, des de SADE, fa un temps que pensem, que és com intentar donar resposta a les necessitats creixents de més i millors serveis socials. I una de les idees que nosaltres defensem i que avui vindré a explicar-vos, tant amb un petit marc teòric que potser us és útil, com amb una mica de dades empíriques de veure com va a nivell municipal aquest tema, tant a Catalunya com a Espanya, la idea que venim a presentar és el canvi que estem vivint de model. D'un model que en podríem dir de govern, el de tota la vida, a un model que segur que heu sentit una paraulota que fem servir molt, que és el de governança. I si heu sentit la paraula governança, haureu sentit moltes definicions diferents, perquè al final, diguéssim, cada persona que la fa servir té la seva pròpia idea del que és. Per nosaltres, la idea de govern la representa molt bé el que era la portada d'un llibre que va fer un autor que es deia Thomas Hobbes, que potser us sona, que es deia El Leviatán, que era un govern, no sé si el podeu veure molt bé, que està de fet fet per persones una mica angoniós, està fet per persones petitetes. I és un govern que té tres fonts de poder. Una, l'espasa té la capacitat d'implementar aquelles coses que ell considera que són importants, té la capacitat legislativa i tot això li ve donat, diguéssim, per Déu, perquè són monarquia. Amb algunes coses hem millorat, amb altres potser no lo suficient. Però bé, la idea d'aquest govern és que era un govern poderós, omnipresent, fort. Jo crec que tots aquells que us dediqueu, sobretot a l'àmbit municipal, no crec que tingueu la idea que els governs municipals són aquests monstres omnipresents i forts que tot ho poden. Segurament una imatge que ho representaria millor seria una imatge com aquesta. Un govern molt més petit, segurament molt més feble en molts àmbits, que està molt més a mercè de les voluntats, en aquest cas, de la seva ciutadania. I aquest és una mica l'inici d'aquest canvi de paradigma de govern a governança. I amb aquest canvi de paradigma hi ha tres coses amb les quals ens fixem. La primera és que els governs, sobretot a nivell municipal, han de fer el que en diem, han de crear alguna cosa que tingui algun valor públic. Què vol dir això? Hi ha un llibre molt interessant d'un catedràtic de Harvard que es diu Mark Moore, que es diu Creando valor público, creant valor públic. És de l'any 85, vull dir que ja fa molts anys que el va escriure, però és un llibre molt curiós perquè comença explicant el cas d'una bibliotecària en un municipi molt petit, als Estats Units, que té una biblioteca magnífica però que sempre està buida. I ella explica que aquesta bibliotecària ha de prendre una decisió. Una de les coses que podria fer és tenir una perspectiva, diguéssim, més procedimental sobre quina és la seva feina, aleshores agafar i dir, aviam, a mi què em demanen que faci amb el meu lloc de treball? Doncs jo haig d'obrir, tancar aquesta hora, haig de tenir aquestes referències, haig de tenir això ordenat, etc. I pot fer un altre tipus de cosa, però, que és pensar amb els recursos dels quals jo tinc a la meva disposició com puc donar un millor servei a la meva comunitat. I aquest inici del llibre, aquesta pregunta, és el que marca molt el que ell anomena la creació de valor públic. Evidentment, la bibliotecària decideix fer la segona opció, perquè si no seria un llibre molt curtet, i el que fa és intentar esbrinar per què no hi ha gent que vagi a la biblioteca. Doncs resulta que és un d'aquells municipis amb un nivell de natalitat brutal, la majoria de gent té fills, molts d'ells petits, i per tant no entenen que la biblioteca sigui el lloc on han d'anar després de l'escola perquè els nens fan soroll, criden, corren, etc. I aleshores ella, veient aquest panorama, pensa, home, jo aquí a la biblioteca tinc un espai fantàstic i una sèrie de recursos per muntar activitats precisament per nens. I a mesura que va muntant aquestes activitats, la biblioteca s'omple. Per tant, la primera cosa que li demanem amb aquesta idea de governança és tenir aquesta mentalitat de servei, és a dir, amb els recursos que jo tinc, dintre de la legislació que jo tinc,
com puc donar un millor servei a la ciutadania. I després es demana, ja fa anys que hem començat a posar l'èmfasis en que els nostres serveis públics siguin eficients. I fa pocs anys, però, que hem introduït un altre concepte, que és el de la qualitat d'aquests serveis públics. Ja no només hem de tenir bons serveis públics, sinó que, a més, aquests serveis públics han de ser molt bons. I això ens passa una mica, torno a l'exemple que parlava el Joaquim dels poliesportius, una altra de les grans obres que segurament haureu fet en molts dels vostres municipis són la piscina. Nosaltres tenim un fantàstic pla d'instal·lacions i equipaments esportius que ens marca una mica les línies de com han de ser aquestes instal·lacions. Però si aneu a parlar amb alcaldes, o si us ha passat a vosaltres mateixos, la norma no escrita sempre és la mateixa, és que la piscina ha de tenir un metre més que la del municipi del costat. I això al final és el que et farà guanyar alguns vots. Nosaltres des d'aquí el que intentem dir és no importa tant si la piscina té un metre o un metre més, i el que no hem de fer és pensar en la piscina com l'objectiu final d'una política pública. S'ha de pensar en el problema. Què vol dir? Per què volem aquesta piscina? Oh, és que la paga Europa, per tant, fes-la ràpid abans que tanquin l'aixeta. Bueno, un moment. Volem aquesta piscina potser perquè és un municipi que té molt jovent, que a les tardes estan bevent i fumant i volem donar algun tipus d'equipament perquè facin activitats esportives, natació, waterpolo, natació sincronitzada, etc. Doncs aquestes piscines haurà de tenir segurament unes dimensions concretes i segurament al voltant el que necessitarem potser és un altre poliesportiu, vestuaris, etc. Volem la piscina perquè som un municipi coster, potser que hi ha molt de turisme a l'estiu i volem tenir un recurs, diguéssim, per contactar amb aquesta part de turisme. Doncs potser necessitem una piscina amb una àrea infantil gran, amb molt d'espai per prendre el sol, potser fins i tot més endavant volem fer algunes botigues al voltant per desenvolupament econòmic, etc. Oi? Però la piscina mai serà l'objectiu. Sempre acabarà sent, o hauria de ser, eina. Dintre d'això el que ens hem trobat és que vivim en una societat on, si feu un moment un exercici de pensar quin va ser l'últim servei públic que a nivell municipal vareu cancel·lar, quin va ser l'únic servei públic o l'últim servei públic que vau dir mira, aquest ja no serà considerat un servei públic, aquí parem, aquest ja no el farem. El Bicing, a partir d'ara, ja no serà un servei públic. Si ho penseu un moment, segurament us adonareu que és molt difícil trobar exemples de serveis públics que hagin deixat de ser serveis públics. Perquè això és com una capsa on és molt fàcil anar-los posant, però és molt difícil, el cost polític de treure un d'aquests serveis és molt alt. Per tant, a veure qui és el guapo o la guapa que decideix, no miris que el tema a partir d'ara, el Bicing el traiem. I serà una cosa que cadascú vegi amb la seva bici si volen. D'acord? I d'altra banda, també vivim en una societat on cada vegada demanem millors nivells d'aquests serveis. I a més tenim més informació sobre altres municipis, altres comunitats, altres països, i sabem que, escolta'm, si allà tenen una línia d'autobús que té aire condicionat, doncs nosaltres també no volem ser pas menys, oi? Per tant, el que tenim és un nivell de demanda de serveis que va a més. I a l'altra banda d'aquesta balança el que tenim són els recursos. I no haig de venir jo per explicar-vos que els recursos que tenim, si mirem fins i tot què passa a l'OECD, en els últims 20 anys, la quantitat de recursos que té el sector públic a la gran majoria de països de l'OECD ha estat constant. No tenim més diners ara que abans. Podem tenir ara més subvencions puntuals d'Europa, però en general els països no tenen més recursos que abans. I això vol dir que tenim una balança que no està gens equilibrada. Tenim més demandes que recursos per donar resposta a aquestes demandes. Com es pot solucionar això? Doncs si fóssim el govern potser del PP de Mariano Rajoy, tirant dels diners de les pensions. Altres governs el que estan fent és endeutar-se, pujar el nivell de deute. Altres governs també, ara mateix el que estem fent és tirar de recursos, en aquest cas, d'Europa. Però això són models que jo tinc la sensació que s'estan esgotant. Una altra possibilitat per donar resposta a aquesta manca, diguéssim, d'equilibri en aquesta balança és el que dos professors catalans, que de fet són de SADE, l'Alfred Bernis i el Xavier Mendoza, van explicar com la idea de l'estat relacional. Què és això de la idea de l'estat relacional? Vol dir la concepció que els serveis públics i aquestes necessitats que cobreixen de la societat no haurien de ser responsabilitat única del sector públic. No vol dir que se'n facin, que ja deixin de ser els responsables, però vol dir que no haurien d'estar sols a l'hora de donar aquestes respostes. Què vol dir? Per exemple, si el ciutadà no vol pagar més impostos per tenir millors serveis públics,
una de les maneres d'assegurar que els 3 metres al voltant de casa seva estiguin nets és fer entendre amb aquest ciutadà que ell o ella no ha de llançar papers al carrer, per exemple. Oi? I aquí el que tindríem són tots aquells models de col·laboració amb organitzacions sense ànim de lucre, amb organitzacions del sector privat, amb altres organitzacions del sector públic i també amb coproducció amb els ciutadans per intentar, diguéssim, tenir ajuda a l'hora de donar servei a aquests serveis públics. I això com es trasllada a la realitat? Mireu, el rol que ha de tenir el govern és, al final, si un servei és públic, vol dir que és responsabilitat última del sector públic. Per tant, el govern ha d'actuar com a líder, ha de ser el que vertebra aquest estat relacional. Els ciutadans, diem, han de ser emprenedors i corresponsables. Les organitzacions sense ànim de lucre han de ser o han d'intentar ser el que en diem econòmicament independents. Hi ha dos grans models de negoci que regeixen les ONGs avui en dia. Un és el clàssic de viure de subvencions i donacions. Aquest model s'està començant a esgotar, cada vegada és més difícil i per això moltes ONGs molt grans i molt històriques estan començant a tornar-se una mica més agressives per aconseguir fons. Si aneu al centre de grans ciutats veureu normalment gent molt jove amb alguns petos d'algunes ONGs dient, escolta'm, vols donar-nos unes donacions, vols ajudar-nos, etc. Però hi ha un altre model d'organitzacions sense ànim de lucre que són aquelles que van a competir contra el mercat directament amb un producte o amb un servei i mitjançant la qualitat d'aquest producte i d'aquest servei és quan ells, amb els recursos que aconsegueixen, milloren, diguéssim, aquella part de la societat que els sembla important. I aquí a Catalunya tenim un exemple molt, molt maco amb una cosa tan senzilla com els iogurts. Tenim una organització que es diu La Fageda, que segurament a molts us sona, que fan iogurts. Però l'objectiu de l'organització no és fer iogurts ni vendre iogurts, és ajudar a persones amb necessitats especials a tenir feina. Fixeu-vos que diferent. I han descobert que la millor manera de fer això és fer iogurts, i gelats, i llet. Però si tu agafes aquest iogurt, enlloc posa que comprant aquest iogurt estàs ajudant amb una organització sense ànim de lucre. I el director, que es diu Cristóbal Colón i Colón, i que té uns pares cachondos, suposo, sí. Ell t'explica de dir, no, és que jo no vull que tu em compris aquest iogurt perquè vols ajudar a una persona en concret o a un col·lectiu de persones. Jo vull que em compris aquest iogurt perquè és més bo que el que hi ha al costat. I aquest és el meu model de negoci. Jo competeixo, diguéssim, directament contra mercat. I després diem que les organitzacions del sector privat han de ser socialment responsables. Freeman, que és la persona que va, diguéssim, proposar aquesta idea de responsabilitat social corporativa, deia que les organitzacions privades entenen els diners de la mateixa manera que les persones entenem la sang. És a dir, necessitem sang per viure, però no vol dir que quan ens despertem al matí diguem el meu objectiu d'avui és generar 3 litres o 5 o 10 de sang. Oi? Només ens en preocupem quan realment ens en falta. Jo crec que he conegut empreses, i tots hem conegut empreses privades, que sí que es desperten amb l'objectiu de fer 3, 5 o 10 litres de sang. Però quan pensem en una possible col·laboració públic-privada, el que hem d'entendre és què és el que pot aportar el sector públic al sector privat. Hi ha una norma molt genèrica, molt, molt genèrica, que en molts casos no segueix, però és la norma, diguéssim, genèrica de quan entrar en un negoci és si tens més del 20% de retorn anual. Si la perspectiva de retorn que tu tens serà major del 20%. Nosaltres normalment no oferim aquest retorn a les empreses privades en el sector públic, però podem oferir una altra cosa, que és un retorn menor amb una estabilitat major. I això per moltes empreses pot ser molt interessant. Dir, escolta'm, aquí, diguéssim, com que nosaltres gestionem els nostres estalvis, doncs pot haver un fons que et doni menys rentabilitat però que sigui molt segur i això et pot permetre després aventurar-te amb negocis, diguéssim, que puguin tenir més risc i també més rentabilitat. Com canvia, aleshores, la manera que tenim d'entendre els serveis públics i la relació entre aquests actors quan comparem els dos models? Amb l'estat relacional no tenim una clara distinció entre el que és sector públic i sector privat. Això passa, per exemple, si vostès van a l'Hospital Clínic de Barcelona. Nosaltres ens discutim, els que ens dediquem a saber el que és públic i privat, ens discutim moltes vegades sobre si el Clínic és públic o és privat. Molt. I ens costa molt. I al final el que importa què és? Doncs que si vostè va amb la targeta del CatSalut l'atendran. Punt. A l'Hospital Sant Joan de Déu igual. Aquest és més clar que és privat, però segueix ofertant un servei públic. D'acord? L'estat del benestar tenia aquesta idea d'autosuficiència, omnipresència, aquesta idea de fortalesa. L'estat del relacional, en canvi, és molt més modest i les necessitats socials i del ciutadà estan al centre
de tots els plans estratègics que fem des de fa ja alguns anys. D'acord? A l'estat del benestar hi havia una gran predilecció pel control monopolístic dels serveis i ara, en canvi, intentem empoderar els ciutadans i introduir competència. Una de les normes que ens està demanant, una de les coses que ens està demanant la Unió Europea, és que facilitem la participació d'empreses petites i mitjanes en la provisió de serveis públics. Governar significava gastar i ara, en canvi, governar significa mobilitzar els recursos de la societat. Segueixo. Al final, això va que ve un de Sade a dir-vos que s'ha de privatitzar? No, de cap de les maneres. Això no és privatitzar. Privatitzar, que és una cosa que tenim molt mal entesa en aquest país, privatitzar és quan un servei deixa de ser públic. La Telefònica es va privatitzar. Això és privatització. Quan un servei es gestiona de manera indirecta, és una externalització, una contractació, etc. Però no és una privatització. És diferent, oi? Aquí una vegada vam tenir un conseller que les primeres declaracions que va fer va ser desprivatitzaré la sanitat pública a Catalunya. I a més venia de Sade, vull dir que mira, aquí, oi? Bueno, jo recordo que vaig trucar al seu secretari general i li vaig preguntar, em pots explicar com desprivatitzaràs una cosa que no està privatitzada? I bueno, no va acabar gaire bé. Els nivells de descentralització, nivells de consulta amb grups socials, el que dèiem de dificultat de distingir entre el que és públic i el que és privat, centrats molt en el rendiment i cada vegada més en la qualitat del servei, per tant, cada vegada més en mesurar si aquest servei és bo o no és bo, i finalment, trencar una mica també aquest mantra que el sector públic s'ha de gestionar com el sector privat. No és veritat. El sector públic necessita bona gestió. Aquesta bona gestió no té per què venir copiada del sector privat perquè tenen lògiques molt diferents. D'acord? Abans dels 80 teníem grans governs. Després dels 80 va arribar Margaret Thatcher, Reagan, etc. I els governs ja no estaven de moda. Ens hem dedicat a tenir governs petits. Ara, jo normalment dic que a mi m'és una mica igual si el govern és gran o petit. El que m'importa és que el govern sigui fort. Què vol dir això? Que realment tinguem aquesta capacitat de gestió. Que realment en els governs, i sobretot en el nivell municipal, que és on estàs més a prop normalment de la ciutadania, han de tenir algú que es dediqui a gestionar. Algú que digui, no, la piscina no és el meu objectiu final. El meu objectiu final és solucionar aquest problema que té el meu municipi. I ho faré mitjançant una piscina, un poliesportiu, una biblioteca o les tres coses. Oi? Un cop explicat això, deixeu-me que us presenti, sé que sóc el que s'interposa ara mateix entre el cafè i vosaltres, per tant, intentaré anar ràpid. Deixeu-me que us presenti, diguéssim, l'última o les últimes evidències empíriques que hem pogut recollir sobre aquest tema. I veureu que la col·laboració públic-privada no és tan bona com alguns prediquen i tampoc és tan dolenta com altres prediquen. Hi ha certes situacions en les quals pot ser molt interessant i altres que no. Mireu, us explicaré tres estudis. Primer, un molt curiós. Una de les coses que més afecta a si un municipi col·labora o no col·labora és quan a prop estem d'unes eleccions. A molts feu que sí. Hi ha molts dels estudis aquests que, els que teniu experiència, no fa falta que mireu a l'estudi, perquè si us ho preguntéssim ja ens ho diríeu, de dir, si això porto molts anys veient-ho. Però nosaltres ens dediquem a posar dades amb aquestes opinions. Aquí el que hem fet és agafar dades de 2.274 municipis espanyols, per tant una mostra bastant àmplia, i hem mirat si col·laboren o no col·laboren i com afecta que aquesta decisió passi abans d'unes eleccions. I el que ens hem trobat és que, em salto això que és menys agraït de veure, el que ens hem trobat és que en els anys preelectorals el nivell de col·laboració pública o privada baixa. La gent no té ganes de líos abans d'unes eleccions. I això pot ser, podríem dir, per dos motius. Un és, els projectes de col·laboració pública o privada tendeixen a ser complicats, potser no vols començar un projecte que no podràs veure tancat, seria una explicació molt maca. Una explicació menys maca és que creus que la col·laboració pública o privada pot tenir un cost polític. Nosaltres la primera opció no la podíem tastar, però la segona sí. Podríem veure si el color del partit polític influïa en aquest efecte que té les eleccions en la decisió de col·laborar. I de quina manera influeix? Influeix de la següent manera. Aquells partits que són d'esquerra, o que es consideren d'esquerra, tendeixen a col·laborar encara menys abans d'unes eleccions. I aquells partits que són de dreta tendeixen a veure's menys afectats per si hi ha unes eleccions o no. Què vol dir això?
que els partits de dreta els hi fa menys por col·laborar abans de les eleccions perquè creuen que això segurament no tindrà un cost polític pel seu partit. Això fins aquí pot tenir sentit. El que resulta curiós és que hi ha altres estudis que han intentat veure, nosaltres n'hem fet alguns d'ells, si això a la gent li importa. Si realment el votant de partits d'esquerra està en contra de la col·laboració pública o privada i el votant de partit de dreta hi està més a favor. I el que ens hem trobat és que no és veritat. No és en absolut veritat. A la gent el que li importa és que els serveis funcionin. Quan dic la gent en general. Que tots coneixem algú que està super en contra del sector públic o super en contra del sector privat? Segur. Però en general la gent el que vol són bons serveis. Per tant, és una cosa que passa, però que realment no hauria de passar. D'acord? Què més ens hem trobat? Hem intentat veure com influïa la forma de governança, la forma organitzativa amb la qual nosaltres vertebrem un servei públic en l'eficiència, en els costos d'aquest servei. Aquesta part és una mica més densa, però jo crec que en el fons és la més interessant. I aquí hem comparat agències públiques, serveis que estan prestats per agència pública i serveis que estan fets amb algun tipus de corporació. Corporació pública que operi sota dret públic, corporació pública que operi sobre dret genèric o corporació mixta. Mixta en majoria pública, mixta en minoria pública. Oi? Tots podem pensar en exemples sobre això. I què és el que ens hem trobat? Aquí no hem mirat la qualitat del servei, només hem mirat costos. Què surt més barat? Doncs mireu, analitzant diferents serveis, recollida de residus, tractament de residus, clavegueram, neteja viària, protecció mediambiental, distribució d'aigua, biblioteques i serveis socials de 873 municipis. I en aquest cas ho hem pogut fer en diferents anys, que sempre dona una mica més de robustesa, no? El que ens hem trobat és que no importa tant com portem anys dient la forma organitzativa que fem servir. Els costos són bastant similars. Només hi ha un cas amb el que els costos sí que disminueixen de manera significativa. Perdó, sí que augmenten de manera significativa, que és quan es fa una empresa mixta, quan es fa una col·laboració públic-privada, amb majoria del sector públic. En aquest cas, els costos del servei tendeixen a disparar-se. Per tant, d'aquí el que podríem dir és no col·laboris amb el sector privat si vols que el sector privat funcioni com el sector públic. Aquí és, diguéssim, de tots els escenaris possibles, aquest és l'únic que segurament no et funcionarà bé. I el que hauries de fer és, si col·labores amb el privat, dona al privat llibertat de gestió i tu controla'l, i si no pots col·laborar amb el sector públic o pots fer-ho directament tu sol, que també pot funcionar bé. Cap problema fins aquí. D'acord? Després li vam donar una volteta més i vam decidir veure què passava quan podíem considerar la qualitat del servei. Fins ara el que hem vist és que surt més barat. Però ara anem a veure, quan a més considero la qualitat del servei, quin efecte té aquesta forma organitzativa? I hem fet una altra cosa, que és una de les coses que estan a debat ara mateix, que és veure si afecta d'alguna manera la qualitat del servei que els usuaris copaguin una part d'aquell servei o que es pagui directament des del sector públic. I el que ens hem trobat és bastant curiós. Ho hem mirat, perdoneu, amb recollida de deixalles i tractament i subministrament d'aigua. D'acord? Dos serveis que diríem que no són excessivament complexos. Serveis socials és complex. Aquests són serveis relativament senzills, oi? Què és el que ens hem trobat? Doncs mireu, quan no consideres la qualitat, l'externalització és el que et dona un servei més barat. Una mica més que fer-ho directament. Una mica, tampoc és una bajanada. Però quan consideres la qualitat del servei, ja veiem que hi ha moltes menys diferències, que seria aquesta part més clareta, hi ha moltes menys diferències. Què vol dir això? Que al final, quan el sector privat està implementant un servei i demanes alts nivells de qualitat, ens trobem molts casos on això no passa. Molts casos on això no passa. Vol dir això que el DSA de bé dir-vos que no s'ha de fer col·laboració pública o privada? No, tampoc. El que ens hem trobat és, quan és la col·laboració pública o privada interessant? És interessant quan tens un servei que és senzill de gestionar, és un servei on les economies d'escala segurament tindran un efecte important, neteja, i és un servei on tu podràs monitoritzar amb certa facilitat el rendiment que té l'operador privat.
Nosaltres fa molts anys que mirem col·laboració público-privada. Jo recordo unes de les entrevistes inicials que vaig fer amb un gran operador privat espanyol, on un dels directius em va dir literalment és que col·laborar con el sector públic és com robar-li un caramelo a un niño. I això és ofensiu. Però clar, després veus l'històric de certs projectes que hem fet, no tant a nivell municipal, però sobretot a nivell nacional, i és cert, és que ens han robat els caramels moltes vegades. I a més, el divertit és que sabies que t'havien robat el caramel, però la propera licitació es podien presentar igualment, perquè amb la gestió que tenim no els podies aturar, oi? Què és el que hem vist? Per mi el més interessant no és què és el que fa la mitjana. Per mi el més interessant és, escolta'm, i els millors projectes com són? Els casos on el servei, quan consideres qualitat, és més eficient, quina fórmula fan servir? Doncs és curiós de veure perquè els casos que són més eficients fan servir precisament fórmules de col·laboració pública o privada. A veure si m'explico bé. En la mitjana, la col·laboració público-privada no funciona especialment millor que quan ho fa el sector públic sol. Però quan mirem quins són els casos d'èxit, tots són col·laboració público-privada. Què vol dir? Per què tenim aquesta diferència? Perquè la col·laboració público-privada és tremendament difícil de gestionar i s'ha de saber fer. I per això necessites un govern fort, perquè no vingui... Clar, a vegades hi ha certes empreses privades que tenen equips directius i equips d'advocats i advocades que són doncs com aquesta sala o més, i se'n van a municipis petits, i és David contra Goliat. I el nivell d'eficiència, diguéssim, d'aquells serveis mai és bo, o és molt difícil que sigui bo, o si és bo, a vegades, com diuen nosaltres, acaba sent quasi per casualitat. Tenim una nova llei de contractes que ha enfadat tant a municipis petits com a empreses privades grans. La llei de contractes, per mi, la nova llei de contractes, és molt interessant, perquè el que ve a dir és... Si no tens capacitat per preparar tota la documentació, tota aquesta espècie de pla estratègic que ara et demanen abans de fer una col·laboració pública o privada, el que et venen a dir és Manolito, no te metes. Perquè si no ets capaç de fer aquesta preparació, no seràs capaç de fer, diguéssim, tot l'exercici de seguiment i de rendiment de comptes que necessita una col·laboració pública o privada. Ara, per mi s'han quedat curts amb aquesta llei de contractes perquè, diguéssim, l'han fet per desincentivar els municipis petits o mitjans amb pocs recursos que facin aquests grans projectes de col·laboració pública o privada, però per altra banda no han donat cap resposta o cap acompanyament per dir, bueno, escolta'm, si no teniu, a lo millor, aquesta capacitat de gestió encara, nosaltres us ajudarem a que l'aconseguiu. Això no ho han fet. Per tant, no estic en contra de la llei de contractes, però sí que penso que s'ha quedat molt sola i que feia falta moltes altres mesures d'acompanyament. Per concloure, i perquè puguem anar a fer el cafè, els millors projectes, repeteixo, eren casos de col·laboració pública o privada, però en la majoria dels casos no funcionava millor. Per tant, us recomanaríem fer col·laboració pública o privada quan penseu que són serveis simples que podeu controlar i després fer-los amb aquells projectes potser més idiosincràtics, més importants, que es podrien fer més il·lusió, que, com deia el Xavier Mercet, podrien deixar més llegats, si voleu, etc. Però tenint molt clar que seran els vostres projectes més complicats i més complexos. I mai, mai, mai fer el que s'ha fet en aquest país durant molts anys, que és fer projectes de col·laboració públic-privada com quan jo em compro una casa i demano una hipoteca. Pel simple motiu que, com que no tinc prou pressupost per construir en aquest cas la piscina, doncs faré una col·laboració pública o privada i després tindré aquesta piscina construïda, la pagaran les properes 4 generacions i jo després potser ni tan sols tinc recursos per encendre la calefacció de la piscina perquè no està dintre del meu pressupost. No? Però bé, en fi... Gràcies, no us pego més el rotllo, encantat.